I benvinguts a aquesta sessió plenària extraordinària d'avui 5 d'abril. L'ordre del dia hi ha 3 punts i començarem pel número 1, que és la proposta d'acord d'aprovació inicial de la modificació de crèdits 4/2022, finançats amb càrrec al romanent de tresoreria. Bé, en el passat ple ordinari, es va donar compte del decret d'aprovació de la liquidació del pressupost general de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts de l'exercici 2021. En aquest decret s'exposava, entre d'altres conceptes, el romanent de tresoreria de l'Ajuntament, és a dir, aquell import econòmic resultant de tota la gestió pressupostària realitzada durant el 2021. El romanent de tresoreria resultant del 2021 ha sigut d'1.211.666 €, una xifra molt superior en comparació als anys 2020 i 2019. Aquest resultat és fruit de la bona gestió de l'equip de govern i és en aquest romanent amb el que es podran dur a terme un conjunt d'accions al municipi en benefici de tots els santjoanencs i santjoanenques. De tot aquest import es destinaran 874.225 € per inversions i per modificació i ampliació d'algunes partides existents al pressupost del 2022. Per ordre de quantitat econòmica, la partida més elevada que es proposa en aquest conjunt d'accions és la destinada als terrenys del Parc de Can Miquelet. Després d'un procés llarg de negociacions amb els actuals propietaris dels terrenys del Prat, que ja va començar al principi del nostre mandat, estem arribant a la recta final i tot apunta que la negociació arriba a bon port i d'una manera molt beneficiosa per la població santjoanenca. Hem reservat una partida de 339.242 € per l'adquisició del Parc de Can Miquelet. El preu de sortida dels terrenys per part de la immobiliària que n'és la propietària actual és de 700.000 €. La negociació que estem duent a terme consisteix a permutar els terrenys del Prat per una parcel·la urbanitzable propietat de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts. Si tot va bé, com esperem que sigui, el cost total d'aquesta operació per l'Ajuntament serà de 65.000 € més el valor del terreny permutat. D'aquesta manera, la gent de Sant Joan les Fonts podrà gaudir de 6.000 metres quadrats d'espai públic al centre del poble. La segona partida de més quantitat econòmica és la destinada a recuperar i millorar alguns camins de Begudà. En concret, es destinaran 200.000 € entre els quals destaca la recuperació de l'antic camí del Molí de Begudà i Camí de Mules, que unirà el nucli antic de Begudà amb Sant Joan les Fonts. La tercera partida de més quantitat econòmica és la que fa referència al projecte de construcció del Centre Cívic de Sant Joan. En concret, es reserven 115.000 € que passaran a sumar-se a l'actual partida del Centre Cívic, donant un total de 390.000 € per rehabilitar l'antic escorxador de Sant Joan i convertir-lo en el centre cívic que ha de donar cabuda a tot tipus de públic, destacant els usuaris de l'antiga llar d'avis que s'incorporaran en aquest nou espai, així com altres segments de públic. Es tracta de la construcció d'un nou espai que comptarà amb totes les comoditats i mesures de seguretat que cal avui dia i que l'actual espai ocupat pels nostres avis i àvies no compleix. A més, l'edifici comptarà amb un sistema de calefacció i aire condicionat a partir d'energies renovables, espai polivalent per dur a terme diferents activitats, espai de bar-restaurant, lavabos habilitats per persones amb mobilitat reduïda, entre d'altres. Per últim, destacar dues partides més de quantitat considerable, com són els 46.483 € que destinarem al canvi de la lona de la pista de bàsquet del pavelló poliesportiu santjoanenc, molt deteriorada i que no s'ha canviat mai, i 76.000 € per seguir amb el full de ruta marcat pel barri vell, en concret pel sector del carrer Major de Santa Magdalena. Amb el romanent de tresoreria seguim treballant per millorar l'enllumenat públic i fer-lo més eficient i sostenible, així com millorar la senyalització dels masos del municipi, incidint especialment en el sector de Begudà. Incorporem i millorem equipaments esportius i duem a terme intervencions de manteniment a la fàbrica del Molí Fondo amb la participació d'un projecte de voluntariat europeu que es durà a terme el juliol d'enguany. Per tot l'exposat, atès que existeixen despeses que no poden demorar-se fins a l'exercici següent, vist la memòria d'alcaldia i vist l'informe favorable d'intervenció sobre la modificació de crèdits proposada, així com l'informe sobre el compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, proposem els següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 4/2022
en la modalitat de crèdits extraordinaris i suplements de crèdits finançats amb càrrec al romanent líquid de tresoreria resultant de la liquidació de l'exercici anterior. I segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci que es publicarà al butlletí oficial de la província de Girona i s'exposarà al tauler d'anuncis de l'Ajuntament i al tauler de dictes electrònic e-tauler de la pàgina web municipal per un termini de 15 dies hàbils. Si volen emetre el seu sentit de vot o fer algun comentari. Demano la senyora Maria Vidal si em permet passar la paraula al senyor Joan Timonet. Bé, home, aquest és un expedient de modificació de crèdit molt important. Vull dir, jo crec que d'aquesta legislatura és el més important de tots, no? Perquè puja la xifra, com vostè ha dit, de 874.225. Fa tres mesos que es varen aprovar els pressupostos i sí que és veritat que ens hem donat compte de que la partida d'inversions no són aquests 874, sinó que són 840.000, els que ara posen vostès aquí, doncs és superior a la partida que hi havia en el propi pressupost. Per tant, estem doblant el que es va fer en el pressupost. Això no dic ni que sigui bo ni que sigui dolent, eh? Però dic és la realitat. Teníem una partida de 757.000 en conjunt, capítol 6, i ara s'incrementa en 840.000. Home, no els hi votarem pas en contra, això per descomptat. També hi ha algunes partides que ens fan il·lusió que hi siguin aquí, perquè nosaltres des del principi de la legislatura que ho hem anat dient, inclús en reunions amb vostès, i reiteradament han sortit en diversos plens, com és aquest dels terrenys de parc de Can Miquelet. El que sí que ens molesta, a mi personalment, però en tot el conjunt del grup, és que això ens n'hagin d'assabentar ara, en el ple, i que no s'hagin fet una reunió informativa abans, que no els hagués costat gaire, perquè d'aquesta manera ens haguéssim pogut sumar amb la majoria de propostes, no dic que totes, però la majoria. Per això és un bloc i s'ha d'aprovar en conjunt. Llavors, esclar, amb la informació que vostès ens han donat i el que ara ens estava explicant, nosaltres ara no tenim possibilitats de poder-ho debatre amb els companys. Si això que ha dit vostè ens ho haguessin dit fa una setmana, abans del ple, ens hagués anat molt bé, haguéssim pogut debatre-ho, primer amb vostès i després nosaltres, i ara el nostre sentit del vot hauria sigut diferent. Com que la majoria de partides vostè ja les ha explicat, doncs ara no entraré aquí a tornar a preguntar per les mateixes, sí que tinc un dubte, bueno, de les que s'ha deixat, en què consisteix, per exemple, l'envelliment municipal, la primera partida, aquesta de 20.000, ho podem imaginar, però no ho sabem. La del Club Poliesportiu Sant Jurenc, 5.500, aquesta suposo que és el llibre, aquest que ara, doncs, clar, d'això no ho sabem. I, bueno, hi ha algunes que sí que són de reparacions i tal, que incrementen la partida, o sigui, jo no sé si pot donar una explicació d'aquesta concreta, l'envelliment municipal en què consisteix. És una mica genèrica aquesta, però a veure. Nosaltres, bueno, primer, abans que res, voldria puntualitzar que no és que s'incrementi tota la partida d'inversions de capítol 6 amb aquesta modificació de crèdit, no s'incrementa tot el capítol d'inversions, sinó que, com ja he dit, hi ha algunes que van a afegir-se a altres partides que ja estan existents que no són dins del capítol d'inversions. Per tant, no estem augmentant en 800.000 euros el capítol d'inversions, sinó amb una part d'aquests 800, els que hem dit, 874.000, no tot va a inversions, com ja deu haver vist. Eh? Hi ha algunes que se sumen a partides ja existents que no estan en el capítol 6, per tant, donem la informació correcta. Llavors, aquesta d'envelliment municipal ja és una partida que nosaltres en el passat any ja la vam utilitzar i ens serveix per arranjar aquells espais que anem detectant en el municipi que convenen o que cal millorar el seu aspecte. Val? Hi ha places que s'hi estan millorant el seu aspecte amb elements que faltaven afegir, o amb elements de pintura, o amb coses que ajuden a la seguretat, i és per donar una part més d'uns espais que estiguin més agradables i més complets. I aquesta l'hem anat utilitzant ja l'any passat i aquest any també. Ens serveix per poder actuar puntualment en espais del municipi. I la de, vol saber l'altra, la del CPS, de què consisteix? Sí, pensava, nosaltres vàrem dir que no és el llibre. L'aportació municipal és molt més inferior, és la que se'ns va demanar, i en aquest cas és un afegit que necessitava el CPS, que té a veure amb els socorristes. I llavors, l'últim...
Comunicació i Protocol, que és una, bueno, aquí hi havia una empresa contractada que vostès la varen suprimir, ara fa poc, i llavors veig que incrementen la partida amb 5.000 euros, no? A veure si has... S'ha de convocar el concurs. Comunicació, tal com marca la normativa. Això vostès ho feien amb el personal que hi havia aquí. Sí. Crec que amb una pregunta d'un ple es va dir. Sí, sí, s'ha intentat amb personal propi de molt bona voluntat, però aquesta gent ara la tenim de baixa i necessitem, o sigui, ja estava previst convocar el concurs i per això s'ha habilitat la partida. Fins ara ho hem hagut de suplir amb personal propi per poder convocar el concurs. Sí, i això que vostè m'ha corregit, jo insistiré, eh? Pot insistir tant que vulgui, però sí, els números són els que són. No, no, i vostè també pot insistir. El capítol 6, aquí està detallada la partida, si no hi fos potser sí que hi havia confusió, però sumant les partides són 840.725, que són habilitacions de crèdit, el que deia vostè que són partides noves, i llavors suplement de crèdit, que són les partides que hi havia, que per exemple, que respecte a inversions, i aquesta que és molt clara del centre cívic, no? Que aquesta hi havia la partida 275, ara s'incrementa en 115.390, però hi havia el conjunt del capítol 6, del que ja havia previst amb el pressupost, més el que hi havia ara, doncs passa d'un milió i mig d'euros. Bueno, això és la seva lectura, però no va tot a capítol 6, ja ho sap que no. Ja m'explicaran. Sí, molt és molt fàcil, ja ho ha vist, té els números de les partides al costat dels conceptes. Sí, sí, per això. Vull dir, ho té la informació. Bueno, que consti en acte, el que hem dit, un i l'altre, ja ho debatrem. Molt bé, dit això, per tant, nosaltres, doncs, pel que he dit abans, de que no s'ha consensuat res amb nosaltres ni se'ns ha explicat i ens n'assabentem ara aquí en el ple... Doncs... No, s'assabenten el dia que se'ls va fer arribar la informació, tenen tot el llistat de... Sí, sí. La setmana passada van rebre la convocatòria amb tot el llistat afegit. Però no hagués costat res. Si tenien algun dubte, ja sabaven que ho poden consultar. Vostès saben quan han convocat el ple, que és extraordinari, i sí, saben quins dies eren. Sí, però dijous van tenir la convocatòria. Sí. I avui som dimarts. Molt bé. Doncs el seu sentit, sí. El seu sentit de vot? Ens abstenim. S'abstenen. Per tant, tot aquest plec de romanent de tresoreria quedaria aprovat pels vots de Junts i amb l'abstenció de Sant Joan Plural. Val. Passaríem al segon punt de l'ordre del dia d'avui, que és la proposta d'acord sobre la resolució del procediment de revisió d'ofici d'una llicència urbanística. Aquest punt és molt tècnic, em cenyiré a quatre dades que estan incloses ja en la proposta d'acord i que també hauran pogut llegir. En data 3 de setembre de 2018, la Junta de Govern Local de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts va atorgar a l'empresa Joan Espona Construccions SL llicència urbanística per a l'execució d'una obra de construcció de dos vivendes unifamiliars aparellades ubicades al carrer Fontfreda, U3, finca 32 del sector de Perecaula d'aquest municipi. En data 15 d'octubre de 2018 va tenir entrada al registre municipal escrit de denúncia d'arquitectura i enginyeria Artec, SL, en relació a la llicència otorgada abans esmentada i la seva execució. En l'esmentada denúncia es posava de manifest que pretesament els habitatges s'estaven construint sense respectar la separació obligatòria amb la finca veïna on havia construït en el seu dia la societat denunciant. En data 29 d'octubre de 2018, la Junta de Govern Local, en el marc de l'expedient 1152/18, va acordar considerar ajustada a dret la llicència urbanística objecte de denúncia i no admetre les peticions de la denunciant. Interposat recurs contenciós administratiu per Arquitectura i Enginyeria Artec SL contra l'esmentat acord de la Junta de Govern Local de 29 d'octubre de 2018, en data 29 de març de 2021, el Jutjat Contenciós Administratiu número 3 de Girona va dictar la sentència número 87/2021, per la qual s'estimava el recurs, s'anul·lava aquest acte i s'obligava a l'Ajuntament a iniciar el procediment de revisió d'ofici de la llicència 965/18, a paralitzar les obres o, en el seu cas, prohibir la seva utilització i ocupació i a sol·licitar la constància de l'inici del procediment de revisió d'ofici de la llicència, de l'ordre de paralització de les obres i, en el seu cas, de la resolució d'incoació del procediment de protecció de la legislació urbanística en el registre de la propietat. En data 21 de setembre de 2021,
es va emetre informe jurídic per part de l'assessor jurídic extern, senyor Lluís Martí Arderiu, sobre l'inici del procediment de revisió d'ofici de la llicència urbanística en qüestió, respecte al qual es va expedir nota de conformitat del secretari municipal, emesa en data 28 de setembre de 2021. En data 20 d'octubre de 2021, per decret d'alcaldia, es va iniciar el procediment de revisió d'ofici de la llicència de referència per la presumpta existència dels vicis de nul·litat de ple dret previstos a l'article 47. En data 14 de gener de 2022, es va emetre informe jurídic per part de l'assessor jurídic extern, senyor Lluís Martí Arderiu, relatiu a les al·legacions presentades i la subsegüent proposta de resolució respecte del qual es va expedir nota de conformitat de la Secretaria de la Corporació en data 19 de gener de 2022. En data 20 de gener de 2022, l'alcaldessa va dictar el decret número 2022, decret 000029, desestimant les al·legacions formulades i dictant la proposta de resolució del procediment per a declarar la nul·litat de ple dret de l'acord de la Junta de Govern Local de 3 de setembre de 2018 sobre la base de les causes de nul·litat previstes en l'article 47, formulant la sol·licitud de dictamen de la Comissió Jurídica Assessora amb suspensió del termini de resolució del procediment i, finalment, trametent a la Direcció General d'Administració Local del Departament de la Presidència la sol·licitud corresponent. Vist el dictamen 70/2022, emès per la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat de Catalunya en data 10 de març de 2022, pel qual s'informa favorablement sobre la concurrència de la causa de nul·litat de ple dret prevista en la lletra F de l'article 47, ja que s'està davant d'una llicència que no respecta d'una manera substancial els paràmetres imperatius derivats del planejament urbanístic d'aplicació, vist l'informe jurídic signat per l'assessor jurídic extern, senyor Lluís Martí Arderiu, en data 29 de març de 2022, i la nota de conformitat de la Secretaria de la Corporació, emesa en la mateixa data, referent a la resolució del procediment de revisió d'ofici de la llicència urbanística en qüestió, vist els fonaments de dret que figuren en l'informe jurídic precedentment esmentat, passaríem a fer la proposta dels següents acords. Primer, declarar la nul·litat de ple dret de l'acord de la Junta de Govern Local de 3 de setembre de 2018, pel qual es va atorgar a l'empresa Joan Espona Construccions SL llicència urbanística per a l'execució d'una obra de construcció de dues vivendes unifamiliars aparellades ubicades al carrer Fontfreda, 1-3, finca 32 del sector de Peracaula d'aquest municipi. La causa és l'existència del vici de nul·litat de l'article 47. De la llei 39/2015 d'1 d'octubre del procediment administratiu de les administracions públiques, atès que la llicència no respecta d'una manera substancial els paràmetres imperatius derivats del planejament urbanístic d'aplicació, la qual cosa comporta un xoc qualitatiu amb aquest. Segon acord. Una vegada declarada la ferma nul·litat de la llicència en via administrativa, caldrà iniciar el procediment corresponent per a la restauració de la legalitat urbanística. Tercer, trametre una còpia de l'acord al Departament de la Presidència de la Generalitat per donar compliment al que disposa la Comissió Jurídica Assessora. I quart, notificar aquest acord a les persones interessades, acompanyant la còpia del dictamen de la Comissió Jurídica Assessora i l'informe jurídic. Per tot plegat, passaríem a proposta d'aprovació d'aquest punt. Si volen fer el comentari o emetre el seu sentit de vot. Sí, bon dia a tothom, primer de tot. Aquest punt és un tema que porta directament l'equip de govern i que realment no coneixem amb exactitud tots els detalls i, per tant, no podem acabar de valorar exactament. En un primer moment sí que se'ns va convocar a una reunió informativa per informar de la sentència dictada, tal com vostè ha dit, pel jutjat número 3 de Girona, sobre el recurs contenciós interposat per Arquitectures i Enginyeries Artec. Però no se'ns ha convocat, en cap més altra reunió, per informar de les accions que l'Ajuntament ha portat a terme junt amb els seus assessors externs. Hauria estat bé, una altra vegada, també tenir una reunió per tal d'explicar tot abans de portar al ple aquesta proposta d'acord. Així, segurament, nosaltres també hauríem pogut votar a favor, ja que pensem que tant l'equip de govern com el nostre grup, en aquest moment,
El que volem és el millor pel nostre poble i en aquest cas evitar haver de pagar a l'empresa Joan Espona Construccions SL per una cosa que potser va fer malament ell. Però, si em permeten dir, primer de tot, el que no ens queda clar és com en aquesta proposta es parla d'una llicència urbanística per a l'execució d'una obra al carrer de la Font Freda, número 3, del sector de Pere Caula, i en la Junta de Govern del dia 3 del 9 del 18 es parla d'una llicència per a l'execució d'una obra al carrer Font del Ferro, número 3. No sé si se n'han donat compte, però en l'acte de la sessió de la Junta de Govern local de data 3 de setembre del 2018, que li van haver de demanar, per cert, perquè no estava penjada en l'expedient de regidors, l'hem pogut repassar i ens hem dit, no sé si és que no parlem de la mateixa obra o és que en aquest acte de la sessió de la Junta de Govern no consta l'altre, però aquí ens consta, no sé si volen comprovar, en el punt de la Junta de Govern local, en el punt 17, posa construcció de dos habitatges unifamiliars i diu concedir llicència d'obres a Joan Espona Construccions per la construcció de dos habitatges unifamiliars aparellats i situats al carrer Font del Ferro, número 1 i 3, dins el termini municipal de Sant Joan les Fonts. Llavors, esclar, això és una cosa que no sé si és que en el seu moment es va fer malament o hi ha alguna cosa tècnica que no ens acaba de... No sé si ens poden aclarir una mica, si realment... Suposem que ara el que sí que és correcte, que és la llicència al carrer Font del Ferro, però aquí es demanava això altre, no sé si ho han vist. Això ho hem vist, però ha d'entendre que això està aprovat en una junta de govern del 2018, al qual nosaltres no hi érem. Jo personalment era treballadora d'aquí i la regidora Anna Serra va estar absent amb les dues juntes de govern que s'afecten en aquest cas. Per tant, nosaltres això no ho sabem. En tot cas, els tècnics que han redactat tots aquests informes els hi preguntarem per què hi ha aquesta diferència que també hem detectat. Però esclar, nosaltres això no ho hem ni redactat ni treballat. És un cas que ve del 2018, per tant, ho parlarem amb els tècnics, amb secretaria, i mirarem d'esbrinar on és l'error de tot plegat. Val? Nosaltres això sí que no... Tal com vostè diu, també no es queda clar, i tenim el dubte, si la senyora Anna Serra, que formava part de la Junta de Govern, que va prendre aquest acord, i que, com vostè ha dit molt bé, no va assistir, curiosament, a la Junta de Govern del dia 3 de setembre del 18 i tampoc a la Junta del dia 29 del 9 del 18 on es considerava ajustada a dret la llicència urbanística i es va inadmetre la petició de revisió d'ofici per la nul·litat de ple dret de recurs a presentar per la Societat Arquitectura i Enginyeria Art SL, si aquesta persona avui s'ha d'abstenir en aquest punt o realment pot votar o què ha de fer, vull dir, com que formava part. Això, com li acabo de dir, a les dues actes de les dues juntes de govern, la senyora Anna Serra no hi era present en cap de les dues votacions. Ho acabo de dir. Els motius, senyora Rigat, vostè es deu pensar que les coses es fan premeditadament, però en aquest cas la senyora Anna Serra tindria els seus motius per no assistir en aquestes dues juntes, com segurament no en devia haver assistit en moltes altres. El que passa que ara movem aquest tema i no en movem un altre. No comencem a treure conclusions de coses que no són. La senyora Anna Serra en aquell moment no hi va ser a cap de les dues. Per tant, aquesta pregunta que acaba de fer ara, si pot votar en aquest cas, senyora secretària, no li trobo sentit. Perquè estem formant un altre govern, és un altre mandat, és una qüestió que és una revisió d'ofici d'una llicència donada per un altre equip de govern que no és l'actual, no sé si hi ha cap problema. Només volem deixar clar que encara que digui que no hi era aquests dos dies, ella formava part d'aquest equip de govern. Pot dir-ho tantes vegades com vulgui, però la senyora ara en Serra està formant part d'un altre equip de govern, d'un altre any de mandat, i no va ser involucrada en cap de les juntes de govern en els quals es van dur a terme a aprovació aquestes llicències. En tot cas, si no li queda clar, no ho sé. No. M'ha quedat claríssim. Voldria saber també com és que no estan penjades a la carpeta de regidors les juntes de govern des del dia 3 del 9 de setembre del 18 fins al dia 15 d'octubre del 18. Cosa que ens ha portat a haver de demanar una còpia a l'Ajuntament per si volíem tenir part de la informació per poder
resoldre aquest punt. Si vol, li contesto. Nosaltres hem pogut accedir a tot arreu. Jo tinc les actes igual que vostè, no, tretes. En el BPM, en el gestor. No hi eren, eh? El gestor, jo he pogut trobar tota la documentació. No, aquestes no hi són penjades? No ho sé, jo les he trobat. No hi eren. Bueno, doncs vostè deu tenir un expedient diferent del nostre. Sí, perquè clar. No, perquè no les he sabut trobar. Bueno, jo us dic el que jo vaig buscar ahir i no. I, en i tot també cas, li puc concretar, senyora... si vol, que des del juny, des del gener fins al juny del 2018, tampoc podem accedir perquè ens dona error. Bueno, doncs, en tot cas, això ho haurem de dir a la part tècnica. Nosaltres no sabem bueno, quines coses estan adjuntades al 2018. Bueno, ens consta que, no hi hem pogut entrar i que hem hagut de demanar-ho. Doncs això haurem de dir als secretaris o a les persones tècniques que adjunten la documentació. Vale. Per tant, nosaltres, senyora Maria Vidal, no ens estranya que aquest ajuntament hagi tornat a suspendre en transparència en la comunicació. Reiterem que el nostre grup municipal ha demanat en diverses plens la falta d'informació del portal de transparència i sempre se'ns ha dit que s'ajusta al que s'ha de penjar. Però un cop més, veiem que la informa participa feta per la Universitat Autònoma de Barcelona diu el contrari. Dit tot això, suposo que vostè vol saber el nostre veredit sobre aquest punt, ens estarim. Molt bé. El tema dels portals de transparència els tenim delegats, com tots els ajuntaments, a la Diputació. Són els paràmetres que marca la Diputació. Nosaltres tenim els paràmetres que marca la Diputació. En tot cas, si és una qüestió de treballador tècnica, de no haver pogut penjar tota la informació, senyora Rigat, nosaltres ho transmetrem a les persones que han d'adjuntar la informació. Nosaltres no la gestionem, aquesta informació, perquè som polítics, no som tècnics. En tot cas, el que sí que està clar és que fem servir el mateix portal de transparència que la majoria d'ajuntaments, que és de la Diputació, no és cap portal particular nostre, ja el vam suprimir fa molt de temps. Per tant, aquest punt queda aprovat pel vot de Junts i l'abstenció del grup Sant Joan Plural. Passaríem ara a l'últim punt del ple d'avui, que en aquest cas passaré la paraula al regidor d'Hisenda, el senyor Carles Grèvol, perquè el pugui llegir i presentar a continuació. Bon dia a tothom, moltes gràcies. Fem proposta d'acord d'aprovació del conveni de delegació de competències municipals en matèria de sanejament d'aigües residuals a favor del Consell Comarcal de la Garrotxa. Gràcies. I si poden silenciar els mòbils, iria molt millor. No es pot no cal que entri, senyora Plana. Ja no cal que entri si surt, perquè no té la meva autorització, no m'ha demanat permís. I jo sóc la presidenta de la sessió. Si surt ja no entrarà per això, eh? És l'últim punt del ple. Vostè decideix. Endavant, senyor sí. Carles. Bueno, està escrivint la senyora Plana encara? No. Gràcies. Perdona, sobre aquest punt, sí. M'agradaria fer un precís que està escrivint. No m'han demanat permís per parlar. Ja, li demano la paraula, si em permet, doncs, un moment. Ja sé que sobre aquest punt, li volia fer un incís que, a més, tinc proves, que en molts altres plens hi ha altres regidors, no del nostre equip, que s'han passat tota l'estona amb el mòbil a la mà fent escrivint. Suposo que ho trobo molt malament i jo també ho trobo molt malament i també vull deixar constància. Doncs que quedi constància i tothom que tingui un telèfon mòbil sobre la taula per tothom, que tothom el silenci i el deixi i no es manipuli mentre hi hagi el ple, senyora Carme. Si fes el favor de deixar-lo. Jo els tinc aquí i no els he tocat ni un segon. Si algú ho ha fet, també queda públic per tothom. Aquí, en una sessió de ple, no es ve a tocar el mòbil, ni a parlar per mòbil, ni a contestar telèfons. Es ve a treballar. Endavant, senyor Carles. Moltes gràcies. Bé, doncs tal com dèiem, anem per la proposta d'acord d'aprovació del conveni de delegació de competències municipals en matèria de sanejament d'aigües residuals a favor del Consell Comarcal de la Garrotxa. El municipi
per la gestió dels seus interessos i en l'àmbit de les seves competències pot promoure activitats i prestar serveis... Ei, sisplau, és que... Senyora Carme, el pot silenciar, és molt fàcil. Vol que li ensenyem? Doncs pot deixar el mòbil a fora, sisplau, i tancar la porta? És baixar el volum del telèfon, no costa tant. Ja està. Sí? Sí. Vale. Bueno, torno a començar. El municipi, per la gestió dels seus interessos i en l'àmbit de les seves competències, pot promoure activitats i prestar serveis que contribueixin a satisfer les necessitats i aspiracions de la comunitat veïnal, essent l'evacuació i tractament dels aigües residuals un dels serveis amb caràcter obligatori que ha de prestar el municipi. L'Ajuntament de Sant Joan les Fonts ostenta la competència en relació als serveis de clavegueram i drenatge urbà i són serveis essencials de titularitat local que s'han de prestar d'acord amb el principi d'eficiència assignativa, sostenibilitat financera i de protecció del medi ambient establerts a la legislació. El programa d'actuació comarcal de la Garrotxa preveu a l'apartat de l'aigua l'assumpció del servei de través del Consell Comarcal de la Garrotxa prèvia delegació per part dels municipis. D'altra banda, el reglament d'obres i serveis dels ens locals també contempla les comarques de competències municipals, establint que la comarca, d'acord amb el PAC, podrà prestar serveis de competències municipals en virtut de delegació o conveni. El Pla de Gestió del Districte de Conca Fluvial de Catalunya, norma de rang reglamentari, estableix la convivència de la gestió integrada dels sistemes de sanejament mitjançant la creació d'estructures supralocals de gestió en ordre a afavorir serveis especialitzats i garantir un òptim rendiment dels sistemes. Conveniència a la que s'adhereixen tant l'Ajuntament com el Consell Comarcal de la Garrotxa, atès que ambdós mantenen la voluntat de continuar gestionant de forma integrada els serveis del cicle de l'aigua. El temps ha anat modificant al llarg dels anys la manera de prestar aquests serveis i el nivell d'exigència de que cal dotar-lo avui en dia fan que sigui una tasca complexa que requereix ser abordada amb economies d'escala i aprofitant sinergies comunes, facilitant l'utilització conjunta de mitjans i serveis i que faciliten la disposició de més recursos tècnics, així com contribuir l'assoliment dels objectius ambientals establerts en la directiva del Mar de l'Aigua. En aquest sentit, el Consell Comarcal de la Garrotxa ha estat facultat per prestar el servei mitjançant qualsevol forma de gestió directa o indirecta admesa per la legislació del règim local i aprovant corresponents procediments de licitació necessaris per dur a terme els serveis delegats. Amb l'aprovació del present conveni, també ho estarà per exercir la potestat expropiatòria quan sigui necessària l'execució dels encàrrecs que li formula l'Agència Catalana de l'Aigua. Considerant que l'Ajuntament i el Consell Comarcal de la Garrotxa estan interessats en formalitzar els vincles necessaris per garantir una correcta gestió dels sistemes de sanejament dins l'àmbit territorial corresponent, vist el contingut del conveni que té per objecte regular la delegació de les competències municipals en matèria de sanejament d'aigües residuals a favor del Consell Comarcal de la Garrotxa, es proposa al ple de la Corporació l'adopció dels següents acords. Primer, delegar l'exercici de la competència dels serveis de gestió del sanejament en alta i que són estacions de bombament, col·lectors en alta i plantes de tractament de les aigües residuals i plantes de tractament de fangs, si s'escau, de l'Ajuntament en favor del Consell Comarcal de la Garrotxa, així com l'inscripció dels béns de domini públic i de drets afectes a aquests serveis. Segon, aprovar el conveni de delegació de competències municipals de l'Ajuntament de Sant Joan les Fonts en matèria de sanejament d'aigües residuals a favor del Consell Comarcal de la Garrotxa en els termes que resulten del text que se'ls acompanya. Tercer, facultar a l'alcaldessa
per la signatura d'aquest conveni i per tots els actes complementaris que siguin necessaris pel seu desenvolupament. Quart, comunicar aquest acord al Consell Comarcal de la Garrotxa pel seu coneixement i els efectes oportuns. I cinquè, publicar aquest acord juntament amb el text íntegre del conveni de referència al BOP de Girona. Se'ls adjunta tot el conveni de delegació d'aquestes competències. Si tenen alguna cosa a dir. Sí, primer de tot, voldria donar les gràcies a la senyora alcaldessa per puntualitzar el fet aquest de que està molt lleig que en un ple es passi una hora alguna persona amb el mòbil a la mà i, per tant, li donem tot el nostre suport. Dit això, el que sí que volem en aquesta proposta d'acord és donar el nostre punt a favor. I també amb el vot de Sant Joan Plural, per tant, per unanimitat. Sense més, doncs, donem per acabat aquest ple extraordinari d'avui. Moltes gràcies a tothom per haver assistit i fins una altra.